La situació actual de Birmània, la seva història i el seu futur van protagonitzar a l'Espai VilaWeb la xerrada titulada Birmània-Myanmar, aires de llibertat. En va parlar la blocaire de Més VilaWeb, Roser Giner, que coneix molt la situació, acompanyada de la periodista Txell Bonet i de membres de l'associació Jofren Internacional, que ha fet una escola bressol en un petit poble del país. Aquest projecte va començar arrel d'un viatge a Birmània. Vam anar-hi l'any 2006 i només tornar de Birmània, i també perquè teníem moltes ganes de treballar al món de la cooperació, de dedicar-hi temps, vam plantejar-nos un repte, i el repte va ser començar un projecte de cooperació a Birmània, perquè el país ens havia impressionat molt. L'escola funciona des del juny de 2009, és una escola bressol, totalment gratuïta, i ara ja ha tancat 3 cursos escolars. El febrer d'aquest any va tancar el tercer curs. Precisament quan jo vaig conèixer amb ells, vaig veure que era un projecte petit, no volem anar més, no volem ser grans, i és directe. O sigui, tot és per la voluntarietat que fem, i perquè nosaltres formem part d'aquest projecte. No només nosaltres, els monjos, les famílies, el poble, el poblet, i tota la gent col·labora amb aquest projecte. O sigui, no anem allà a fer, no, i són ells que ho organitzen. Ells ens diuen, mira, s'ha de fer això, això, això. Nosaltres diem, podem, us ajudem, no us ajudem. El govern de la Junta Militar, des de l'any 1962 fins ara, molts anys, dedica molts pocs diners a la salut i a l'educació. Aquests nens són d'un poblet i només poden estudiar a les escoles que estan dins un monestir, les monàstiques, perquè són gratuïtes. I el que fem és un projecte a llarg termini. O sigui, ara ja portem 3 anys, seran 4, han augmentat els nens, i fins i tot en un futur, més endavant, poder fer un altre projecte d'escola en un altre poblet. Perquè la gent dels pobles no tenen accés al transport, no poden anar, només tenen una mica d'educació i ja està. La periodista Txell Bonet va explicar la seva experiència amb l'entrevista que va fer a la Premi Nobel de la Pau a Aung San Suu Kyi, que justament fa pocs dies ocupava el seu escó al Parlament birmà, juntament amb 43 diputats més del seu partit, la Lliga Nacional per la Democràcia. Jo en aquell moment estava al sud-est asiàtic, però no estava a Birmània, se m'havia acabat el visat i ja estava fora. I gràcies a amistats que et passen un correu, l'altra persona et passa un altre correu. Va ser una gran cadena, però al final va ser possible. Ella és la icona, ella és una persona que transcendeix la persona física, saps? Ella representa tota una col·lectivitat que no coneixem els seus noms, que són moltíssims i que han lluitat durant moltes dècades. Ara, sí, el seu partit ha guanyat un 85% d'aquestes eleccions, però són unes eleccions que només són per un 7% dels seients del Parlament. Amb la qual cosa, a nivell simbòlic, des d'Europa ens arriben imatges i ens pensem que aquesta senyora que ha estat molts anys tancada, ara ja gairebé és la presidenta del seu país. De moment és impossible. Els militars ja van deixar todo atado y bien atado, com bé coneixem també aquí a Catalunya, i la Constitució actual prohibeix que una persona amb nacionalitat no birmana pugui ser president d'un país, amb la qual cosa, si el que estem esperant és que a les eleccions pròximes del 2015 ella guanyi, la Constitució s'ha de canviar. Ella em va dir personalment que no tenia el desig de ser la presidenta. La seva lluita és portar el país a la democràcia, perdó. I quan moltes vegades ella sembla com una mica la persona que porta tanta esperança i que ha de canviar el país i tot, ella és la primera que et diu, no, és que aquí cadascú ha de fer la seva feina, i jo el que he de fer, com a molt, és ajudar que els birmans se sentin confiats en ells mateixos i amb responsabilitat per poder canviar la seva vida. I em sembla que és una cosa molt important, perquè a vegades és com una figura, no?, que totes les nostres desitjos i històries els hi passes amb ella, i aquesta senyora ha de ser l'àngel de la guarda que salvi a tothom. I ella té molt clar que la lluita l'ha de fer tothom allò, poquet a poquet.